moltíssimes gràcies per assistir a aquesta presentació de Melodies de Primavera. És una programació que se desenvoluparà durant tot l'any i estarà dedicada a les estacions. El projecte se diu Imatges de Knopfler. És un recull de bandes sonores que ha compost el guitarrista Mark Knopfler. La veritat és que l'espai és fantàstic, té una sonoritat magnífica per fer grups de cambra i esperem que transformar aquesta sala en un dels centres de música interessants que hi hagi a Palma. I per nosaltres el dia 28 de juny serà una data molt especial perquè suposa el retrobament del trio tríptic després de més de 15 anys. El concert que farem justament en Neus Guas, que ve d'Eivissa, en Pau Cardona de Menorca i na Maria Josep Cardona, que ve de Formentera, l'hem de cruïlles precisament per això, perquè és un punt de trobada a damunt músiques que ens són molt properes. Fundació Sa Nostra, compromís amb les persones.